Hola, soc Gemma Hernández, soc la monitora professora d'anglès de la Universitat Popular de Gandia. L'objectiu d'aquest curs és una primera presa de contacte de l'alumne amb l'idioma. I el que donem, o per a trencar el gel, el que fem és donar alguna cosa de vocabulari, per supost, algun diàleg bàsic també, que després practiquem així, entre els alumnes o veient, sentint vídeos, que la gent li lleva la por a ensenyar-se l'idioma i després, ja si els agrada, a continuar. But this car could be systematic, hydromatic, ultramatic. Why could be greased lightning? Greased lightning! Get some overhead lifters and 4-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Right. With a 4-speed on the floor, they'll be waiting at the door. You know that ain't no shit, we'll be getting licensed in greased lightning. Go greased lightning, you're burning up the quarter mile. Greased lightning, go greased lightning. Go greased lightning, you're coasting through the hip lap trials. Greased lightning, go greased lightning. You are supreme, the chicks are cream for greased lightning. Purple French tail lights and 30-inch fins, oh yeah. A Palomino dashboard and dual muffler twins, oh yeah. Bueno, pues el curso consiste en bailes de salón, hacemos todo tipo de baile, siempre más la preferencia que quieren los alumnos, les gustan más los bailes más movidos, como la salsa, el merengue, siempre lo que quieren ellos, y nada, pues vienen a pasar el rato, a divertirse y depende, pues aprenden un poquito a bailar y se lo pasan bien. Hola, bon dia, soc Isabel, la mestra de boixets. Així estem en classe, han estat totes les nostres alumnes i bueno, és un ambient molt divertit, ens ho passem molt bé. Això és el boixet, normalment està fet de fusta, de boc, i en uns picats i en fils. I creem de tot una miqueta, des de mocadors, palmitos, inclús coses molt creatives, com és la punta contemporània. I bueno, i així veureu una miqueta el que fem. Hola, este és el curs de cuina. Ara estem fent un d'amanides i gaspatxers, que són fresquets ara en l'època que estem, però també hem fet altres d'arrossos, de cuina del món i estofats, guisos tradicionals. Vos anime que vos apunteu i passem un bon rato tots junts, cuinant i xerrant. Estem en la classe de dibuix i pintura. Estem començant des de l'inici de lo que és la pintura, en el color, i després mostrar-los també com es encaixa totes les figures i dibuixar d'una manera més natural per a poder fer les obres com toquen. Han anat a Alacant a veure l'exposició de Van Gogh, que era multisensorial, i després van fer una exposició explicant-los tota la trajectòria que portava Van Gogh. El curs este és dibuix i pintura. Al principi es comencem a dibuixar, tota la gent es comença a dibuixar. Ve després la creta, que és en color sanguina, i després tenim pastel, tenim aquarela, tenim oli, tenim acrílic. Vale, mira, el curso consiste, el que estamos haciendo ahora, edición digital de la imagen. Estamos aprendiendo a copiar, a clonar, a exponer bien expuestas las fotografías, y también estamos aprendiendo a cómo manejar la cámara, iniciación al manejo de la cámara. En el curso estamos aprendiendo a cómo utilizar los diferentes parámetros que tenemos en nuestra cámara y poder hacer diferentes efectos. Així estem en fotografia, en una de les dues aules, la 2 o l'avançada o l'altra, i així hem vingut a fer un tast de què és el llenguatge a aprendre o el llenguatge visual, que és la composició i totes aquestes coses que són el secret, en realitat, l'essència de la fotografia. Els nostres objectius és convèncer a la gent que s'enamora de la fotografia
i sobretot educar la mirada per tal de poder disfrutar i enamorar-nos més, si cal, de les fotos i de la creativitat. En informática estamos dando dos cursos fundamentalmente, que es el curso 1 y el curso 2. El curso 1 es introductorio y el curso 2 es un poquito más avanzado. En el primer curso se pretende que el alumno se inicie partiendo de cero, es decir, se supone que no sabe ni coger el ratón, no sabe manejarlo, entonces le enseñamos a que maneje el ratón, que maneje el teclado y se inicia en las primeras aplicaciones básicas para escribir un poco de texto, para hacer algún dibujo, reproducir alguna música. Y con esto tenemos el primer curso. El siguiente curso ya se trata de que el alumno empiece a experimentar y maneje el ordenador de una forma pues, un poquito más fluida. A veure, manualitats consisteix en que fer moltes coses, que la gent vinga a relajar-se, i jo totes les anys el que procure és fer coses que siguen molt atractives per a la gent, sobretot l'últim, anem a la moda completament. Si es porten les fofutxes o es porten les muñeques, este any mateixa estem fent muñeques russes, que es diuen, que estan combinades en teles, estan combinades en goma eva, en moñó natural. Després, ara cada la primavera i cada Setmana Santa anem a fer sabatilles de coral, xacles, bolsos de rafia. Estamos en la clase de patchwork. Esto se trata de una técnica donde se emplean diferentes telas y estampados y colores. Se cosen todas juntas para crear un dibujo en diferentes labores, principalmente las que destacan son los quilts, como son que son principalmente las colchas. Además, se pueden realizar caminos de mesa, tapices, bolsos, etc. En estas clases, sobre todo, es muy importante porque además de realizar todo este tipo de creaciones, se comparten las mismas inquietudes, la misma afición y es una tarea muy gratificante y relajante. Bueno, el propósito de hacer estas clases es pues iniciarlas en el tema de la costura y el corte y confección, por supuesto. Entonces, las bases del curso eran pues enseñarlas a pasar hilos flojos, a hacer hilvanes, a montar una falda, a hacer el patrón de la falda y, por supuesto, enseñarlas a llevar las máquinas, la que no sabía. Bueno, todo esto dentro de un ambiente pues cordial, de amistad y de estar tranquilas, a gusto y que pase el tiempo ràpidament. Estem en un curs de tall i confecció que venen a aprendre patronatge, lo bàsic, que falda, pantaló i algo de camisa, a saber passar collers, eixamples, també s'ensenyen a fer alguns arreglos, tindre unes nocions mínimes de costura. Ací a la UPG fem cursos de valencià, treballem els nivells B1, C1 i C2. Fem tot tipus d'activitats, sempre relacionades amb les àrees que conformen l'examen, és a dir, la comprensió escrita, comprensió oral, expressió escrita i expressió oral, per tal que els alumnes superen amb èxit les proves de la Junta Qualificadora, l'Escola Oficial d'Idiomes i la CIACOBA. A més, de tant en tant, també fem alguna activitat extraescolar, com per exemple visitar alguna exposició. Fa unes setmanes vam anar a veure l'exposició del ninot Faller a la casa de la Marquesa. Es va agradar molt als alumnes i es van apropar un poc més al món Faller. El curs de restauració de mobles i consisteix en restaurar tot tipus de peça de madera que vulguis recuperar. Des del tractament de la carcoma fins a canviar peces que estiguin inútils. Per exemple, en una cadira es pot inclús canviar el que és la bova, perquè està estropejada, o canviar-se xapes, donar-se un acabat en el que és els barnissos. Les eixides al patrimoni cultural de Gandia, com són les eixides Gandia des de dins, tenen com a principal objectiu donar a conèixer els edificis emblemàtics de Gandia, com la Casa de Cultura, el Col·legi d'Escolapis o el Teatre Serrano, per donar un exemple.
és a dir, endinsant-nos dins de l'edifici i veure aquells racons que per una banda no són visibles normalment al públic en general i també conèixer l'edifici des de la seva fundació i com ha anat evolucionant al llarg del temps dins dels diferents contextos històrics i culturals de cada moment. Les visites al patrimoni arqueològic que hem organitzat a través de la Universitat Popular de Gandia han intentat acostar a tota la gent el patrimoni arqueològic més proper a les nostres comarques, anar als llocs més emblemàtics per conèixer aquest patrimoni històric i cultural que tenim ben a prop de casa i per fomentar un turisme cultural, sostenible i ecològic amb el qual la gent se senta identificada. Campo enorme, va a sentar el perro justo encima. ¿Veis? Es un quieto más avanzado. Es el siguiente y el perro tiene que quedar quieto, ¿vale? Y cuando el perro llegue... Muy bien, ¿vale? Ponte ya al lado del perro, ¿eh? Paso adelante. Quieto. Quieto, ya. Muy bien. 2 pasos atrás. Viene así.